bona nit. L'Ajuntament de Terrassa preveu estalviar aquest any més de 380.000 euros en factura elèctrica i la gran majoria de l'electricitat que consumirà, un 91%, provindrà de fonts renovables. Aquest canvi en la gestió del consum és possible gràcies a un nou model de contractació. I és que fins ara l'Ajuntament pagava un preu fix per a tota l'electricitat amb unes condicions que no negociava el consistori, sinó la Generalitat. Ampliem detalls, serà després del sumari. L'economia social dona feina a 10.000 persones a la comarca, un 5% del seu teixit econòmic. Són dades d'un informe elaborat pel Consell Comarcal, l'Observatori Vallès Occidental i la xarxa Vallès Innovació Social. Fem Vallès proposa la creació de tres grans àrees al voltant de Barcelona, la del Vallès, la del Baix Llobregat i la del Maresme. Creu que serien interlocutors amb les administracions i que podrien captar inversions. El Mediterrani serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo. La competició es disputarà del 4 al 6 de març a les instal·lacions de Can Llong del Sabadell. La rua mortuària i l'enterrament del rei del Carnestoltes tanquen 7 dies de festa i disbauxa. Ha estat un acte multitudinari amb la col·laboració dels grups de cultura popular i ciutadans que s'han afegit a la comitiva. L'Ajuntament de Terrassa preveu estalviar aquest any 380.000 euros en la factura elèctrica. Aquest canvi, aquest estalvi, és possible gràcies a un nou model de contractació. Fins ara, el consistori pagava un preu fix per a tota l'electricitat amb unes condicions que no negociava directament el consistori, sinó el govern català. L'Ajuntament de Terrassa preveu estalviar aquest any més de 380.000 euros en factura elèctrica i la gran majoria de l'electricitat que consumirà, un 91%, provindrà de fonts renovables. Aquest canvi en la gestió del consum és possible gràcies a un nou model de contractació. Fins ara, l'Ajuntament pagava un preu fix per a tota l'electricitat amb unes condicions que no negociava el consistori, sinó la Generalitat. Ara és l'Ajuntament qui posa les condicions a una part de la factura. Posa a la venda 10 paquets, en funció del tipus d'equipament o servei consumidor, i cada un d'ells s'ha tret a concurs per separat. Tres empreses són les que han comprat els 10 paquets. La majoria de l'energia, un 65%, s'ha contractat a un preu variable en funció de l'oferta i la demanda, i la resta a un preu fix. Establir les condicions permet, doncs, estalviar més de 380.000 euros. És un 17% de la part variable del cost de la factura elèctrica, que fins ara se situava en els 2,3 milions d'euros. La resta de la factura són 2,5 milions fixes. A més, ara l'Ajuntament pot triar l'origen de l'electricitat. Un 91% serà de fonts renovables. La peça clau en la millora del consum ha estat el nou sistema d'informació energètica que permet monitoritzar els 82 edificis municipals que més energia consumeixen. L'Ajuntament s'ha mostrat satisfet perquè considera que suposa una presa de control en relació amb les companyies elèctriques. Canviem de tema. El sector de l'economia social dona feina a 10.000 persones a tota la comarca. És una dada que s'ha donat a conèixer avui a Sabadell en la presentació d'un informe elaborat pel Consell Comarcal, l'Observatori del Vallès Occidental i la xarxa Vallès Innovació Social. Al Vallès Occidental hi ha 1.531 agents actius en economia social. El sector dona feina a 10.000 persones a la comarca i suposa un 5% del seu teixit econòmic. Les dades es desprenen de l'informe L'economia social al Vallès Occidental que han elaborat el Consell Comarcal, l'Observatori Vallès Occidental i la xarxa Vallès Innovació Social. L'estudi s'ha presentat aquest dijous al Centre d'Empreses Can Roqueta de Sabadell en el marc de la primera trobada d'economia social. Nosaltres hem fet un primer informe, una mica genèric, en concrecions, però una mica bastant genèric, i ara al llarg d'aquest any anirem entrant molt més específicament en totes aquestes dades per poder fer un anàlisi molt més concret i saber específicament en cada sector, en temes d'inserció, en temes de formació, en temes d'empreses de serveis, quina importància té cada sector i, per tant, tenir una radiografia. Més de la meitat d'aquests agents, 828, són societats laborals, presents sobretot en els serveis i en la indústria i, en menor mesura, en el comerç i la construcció. De cooperatives n'hi ha 472 i la tipologia majoritària, en el 86% dels casos, és el treball associat. Des del 2009 han anat creixent a un ritme de 10 de mitjana cada any.
Un cop presentat l'informe, una trentena de cooperatives i tècnics municipals de Terrassa, Sabadell i Barberà han rebut una formació teòrica sobre els aspectes clau per a una bona aliança i s'han dividit en tres grups per compartir les seves experiències. Seguim parlant de la comarca i més en concret de la zona metropolitana. Crea tres grans àrees al voltant de Barcelona que substitueixin els Consells Comarcals i facin d'interlocutors amb la Generalitat, Madrid i Europa. És, si més no, la proposta que fa la plataforma Fem Vallès per enfortir l'àrea metropolitana i captar inversions. La plataforma Fem Vallès proposa la substitució dels Consells Comarcals per tres grans àrees al voltant de Barcelona. L'àrea del Vallès, que uniria l'Occidental i l'Oriental, l'àrea del Baix Llobregat i l'àrea del Maresme. Ho ha dit l'arquitecte i membre de Via Vallès, Manel Larrosa, en una conferència al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Larrosa considera que els Consells Comarcals d'aquests territoris són prou potents com per fer d'interlocutors vàlids amb la Generalitat, Madrid i Europa, i que, a més, podrien actuar com a captadors d'inversions. A més, l'arquitecte ha recordat que des del punt de vista industrial no hi ha una divisió clara entre el Vallès Occidental i l'Oriental. En aquesta xerrada també hi ha participat el president de la patronal SECOT, Antoni Abad, que ha recordat la importància dels vallesos i el Baix Llobregat en la creació de la marca Barcelona. Barcelona és la boutique de disseny, però nosaltres som les fàbriques i els magatzems. I, per tant, doncs, màxima complementarietat, màxim interès en què tot això ho apropem. Al final, també, Barcelona, per anar pel món, li convé molt més parlar de, arrodonint xifres, 5 milions d'habitants i un valor afegit tan divers i tan doncs, diversificat. Al final, el més transcendent és que tot això ens ho fem tots nostres. Abad també ha insistit en la importància del quart cinturó com a infraestructura indispensable per al desenvolupament econòmic del territori. L'Ajuntament de Terrassa ha celebrat aquest dimecres a la tarda la reunió ordinària amb caràcter públic de la Comissió Informativa de Societats Municipals. Com ja acostuma a passar en el present mandat, les reunions de les comissions informatives de les societats municipals són itinerants, és a dir, es porten a terme en un lloc diferent. En aquesta ocasió li ha tocat el torn a l'empresa de recollida d'escombraries Ecoequip, on els representants dels diferents grups polítics de l'Ajuntament de Terrassa han dut a terme una visita a les seves instal·lacions, situades al polígon industrial Santa Margarida. Un cop acabada la visita, s'ha fet una exposició relativa a la gestió de l'esmentada societat municipal. L'Hospital Mútua de Terrassa torna a celebrar un any més el curs que aprofundeix en les tècniques d'investigació de l'autisme. Va a càrrec de Maya Arbàs, professional referent a nivell estatal i internacional, que destaca que la formació constant i actualitzada dels equips d'atenció fa possible millorar la detecció. Els casos de trastorns de l'espectre autista s'han multiplicat per 350 en els últims 10 anys. Abans d'aquest període gairebé no se'n detectaven. Amb tot, actualment encara estem lluny de les dades de prevalença que parlen d'un de cada 68 infants. L'evolució en aquestes xifres té a veure amb les eines que fan servir els professionals per detectar-los. Per aquest motiu, Mútua de Terrassa ha organitzat un curs de formació, investigació i acreditació clínica sobre aquesta matèria. L'objectiu és detectar els símptomes durant la infantesa, però també identificar adults no diagnosticats. En un àrea en què ha habido muchas diferencias en cómo las personas realizan diagnósticos, que nos actualicemos en los métodos más importantes de investigación a nivel mundial y que son los principales instrumentos que también se utilizan en investigación, de tal manera que homogeneicemos en los diferentes profesionales la manera en que hacemos los diagnósticos. Herbàs, professional referent a nivell estatal i internacional, destaca que la formació constant i actualitzada dels equips d'atenció fa possible millorar la detecció i, per tant, augmenta la quantitat de casos de trastorns de l'espectre autista. Però també hi podrien tenir a veure factors ambientals i genètics. Mucho está relacionado con un incremento de la formación y la detección, pero tampoco se descarta que, por lo menos en algunos casos de autismo, puede haber un incremento de incidencia. Esto todavía es una pregunta sin respuesta. Davant dels primers símptomes, el millor és consultar un professional. En molts casos, només cal incentivar determinats estímuls. Muchas veces estos signos precoces no tienen por qué ser un trastorno más tarde, pero
sí que ellos identifican algún tipo de retraso en algún aspecto evolutivo de sus hijos, que muchas veces lo que único que necesitan es un cierto asesoramiento como para estimular estas áreas. El tractament s'ha d'aplicar en tots els ambients on es desenvolupa l'infant. A banda de disminuir els dèficits de la persona afectada, també pretén reduir l'impacte familiar, millorar la seva qualitat de vida i la seva independència funcional. Tenen problemes per poder veure la televisió, la televisió digital terrestre. Doncs bé, l'arribada de la tecnologia 4G pot dificultar la recepció d'alguns canals de TDT. Aquest problema el poden tenir els habitatges que estan a prop de les antenes de telefonia mòbil. El Ministeri d'Indústria ha activat una plataforma d'ajuda a afectats que assegura una adequació de l'antena de forma gratuïta. El nombre de canals que emeten per la TDT s'ha anat reduint. Ha estat una exigència del govern per alliberar freqüències en la banda dels 800 MHz. Aquest espai ara l'ocuparan operadores de telefonia mòbil que les utilitzaran per desplegar la tecnologia 4G. Aquesta tecnologia permet connectar-se a internet a unes velocitats molt més altes que el 3G. De fet, en principi podrien arribar als 150 MB per segon, molt més ràpides que la d'ADSL. A més, permetrà una millor i més extensa cobertura pel territori. De mica en mica, doncs, hi haurà més serveis i productes dirigits a la telefonia mòbil que utilitzaran aquesta banda de freqüències. En el seu desplegament hi pot haver, però, alguns problemes. Pot ser que alguns habitatges puguin veure afectada la recepció de la televisió, sobretot aquells que estiguin més a prop de les estacions de telefonia mòbil. En aquest cas, la comunitat de veïns o els particulars, si es viu en un habitatge individual, s'han de posar en contacte amb el centre d'atenció a usuaris, al telèfon 900-833-999. El Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme ha creat una plataforma anomenada Llega 800 per resoldre qualsevol dubte en aquesta qüestió a través de la seva pàgina web. El president de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, ha tornat a denunciar el que considera maltracte de l'Estat espanyol a Catalunya. En un acte que s'ha fet a Terrassa, Sánchez ha dit que l'escenari actual reclama major harmonia entre les institucions, a majoria sobiranista, i la ciutadania. Eixamplar la massa social en favor de la independència i que cada vegada més catalans apostin per la creació d'un estat en forma de república. Amb aquest objectiu, l'Assemblea Nacional de Catalunya organitza unes tertúlies arreu del territori per reflexionar sobre el procés actual cap a la independència que viu el país. Veiem, continuem veient amb perplexitat com l'Estat continua gestionant de les pitjors maneres les competències que té sobre nosaltres. Ahir mateix vam tenir els incidents a Rodalies una vegada més. Tenim constantment el dèficit d'estructures i les conseqüències, per exemple, la Nacional 340 o la Nacional 2, amb tot el que això comporta, també fins i tot de víctimes humanes. Tenim la pressió sobre empreses o indústries que troben que cada vegada Catalunya és menys competitiva o pel cost de l'energia o per la manca d'infraestructures com l'accés a la xarxa viària i ferroviària, i això és el que hem de posar sobre la taula, aquests dèficits que l'Estat espanyol condemna a Catalunya, per intentar capgirar-los i com a mínim que la gent en sigui conscient que és l'oportunitat que tindrem de fer-ho diferent si aconseguim crear aquest nou estat. L'acte presentat aquest dimecres al vespre pel portaveu del Pacte de Terrassa pel Dret a Decidir, Jordi Labòria, ha omplert l'aula magna del Centre Cultural en una tertúlia sobre la situació política actual. Sánchez ha reconegut alguns dels errors comesos en el procés durant els últims mesos i ha lamentat les ferides causades entre sobiranistes. El president de l'ANC ha qualificat el pacte de Junts pel Sí i la CUP al Parlament d'un bon acord que garanteix la feina per als pròxims mesos en la creació de la República Catalana. També ha dit que el nou escenari actual reclama una major harmonia entre les institucions amb majoria sobiranista i la ciutadania. Finalment, Sánchez ha anunciat que l'Assemblea ja treballa en les mobilitzacions de cara al pròxim 11 de setembre i que es podrien fer públiques en dos mesos. Terrassa celebra el mes de la pau amb xerrades, tallers familiars, exposicions i conferències. Dins els actes programats, aquest any els nens soldats han tingut moment de protagonisme. Ha estat aquest dimecres amb una conferència on l'exmissioner Txema Caballero ha explicat les seves experiències.
El 30 de gener se celebra el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, coincidint amb l'aniversari de la mort del Mahatma Gandhi i recordant així la seva tasca en pro del pacifisme. A la nostra ciutat, la BCT Xarxa i la Regidoria de Solidaritat i Cooperació organitzen tota una sèrie d'activitats que tenen per objectiu difondre els valors de l'educació per la pau, la solidaritat i el respecte als drets humans. És el mes de la pau i sota aquest paraigües s'organitza en exposicions, tallers familiars, laboratoris creatius, narracions de contes i conferències. Dins d'aquest programa d'actes, l'exmissioner, llicenciat en Dret i Estudis Eclesiàstic, Chema Caballero, ha impartit la conferència Nens Soldats, Vides Marcades, aquest dimecres a la tarda a la Masia Freixa. Chema Caballero va arribar a Sierra Leone el 1992 i 7 anys més tard va implementar el primer programa mundial de rehabilitació de menors soldats i va posar en marxa el primer centre per fer-ho. Des de llavors ha ajudat a més de 3.000 nens i nenes. Niños y niñas que son secuestrados o obligados de distintas formas a unirse a grupos, sobre todo rebeldes, pues en África principalmente, pero también tenemos todo lo que es el Estado Daesh, el Estado Islámico ahora mismo, o en Colombia. Hoy día el uso de niños y niñas como soldados es un crimen contra la humanidad. Ya han sido personas, ya han sido condenadas por el Tribunal Penal Internacional de La Haya. Que lo bonito de estas historias, de estos chicos y chicas, es que cuando se les da la oportunidad realmente, ellos salen adelante. La programació del mes de la Pau conté una vintena d'activitats repartides pel territori. Obrim els esports parlant de waterpolo. El Club Natació Terrassa tindrà com a rival al Mediterrani als quarts de final de la Copa del Rei. El partit es jugarà, la competició començarà el 4 de març. L'anfitrió és el Club Natació Sabadell. Avui s'ha fet el sorteig i precisament el Sabadell ho tindrà cru perquè s'haurà d'enfrontar a quarts de final d'aquesta competició davant l'Atlètic Barceloneta. El Club Esportiu Mediterrani serà el rival del Club Natació Terrassa als quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo, competició que es disputarà del 4 al 6 de març a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell, club que ja està immers en el seu centenari. Aquest dijous al matí s'ha fet el sorteig a la ciutat vallesana. No hi ha un favorit clar entre garencs i barcelonins i s'espera que sigui un partit de màxim equilibri. Jo crec que no n'hi ha. Aquí l'únic favorit que hi ha històricament és el Barceloneta, per totes les Copes del Rei que ha guanyat seguides. És l'únic que ho té. I després aquí la resta doncs, intentarem lluitar doncs, per arribar a la final o bueno, per ficar les coses més complicades a partit a partit. O sigui, cada partit és un món i en cada moment doncs, et trobes partits completament diferents. Sí que espero, doncs, això, amb el medi com que ens coneixem, espero un partit doncs, amb pocs gols, sobretot, perquè som dos equips que ens coneixem molt, tenim bones defenses, dos bons porters. Aquest any hem tingut sort perquè portem 2 o 3 anys que ens tocava Barceloneta a primera ronda i vulguis o no es fa dur i bé, aquest any ens ha tocat Terrassa. La veritat és que ells estan fent una gran temporada i per classificació a priori haurien de ser favorits, però el que et demostra aquesta lliga és que a part de lo millor els dos equips que estan a les dues posicions capdavanteres, els demés hem tret tots resultats molt parells, amb la qual cosa jo crec que es veurà una copa molt, molt atractiva i molt maca. Els de Didac Covacho han evitat en aquesta primera eliminatòria els dos candidats al títol, l'Atlètic Barceloneta i el Sabadell, que es veuran les cares en el plat fort de l'eliminatòria de quarts. Això sí, tots dos estan en el mateix cantó del quadre, per la qual cosa els agarencs es trobarien els mariners o els anfitrions en cas de passar ronda. Per altra banda del quadre es preveu dues eliminatòries de quarts de màxima igualtat entre Barcelona i Sant Andreu i entre Mataró i Real Canoe, aquest últim l'únic equip no català de la Copa. Doncs el Club Natació Terrassa no estarà representat a la Copa de la Reina de Waterpolo, ja que el conjunt de Xavi Pérez no s'hi va poder classificar. També el Club Natació Sabadell és el club organitzador, tot i que la competició no es jugarà fins al mes d'abril, concretament del 8 al 10. Després del sorteig realitzat aquest dijous, tot apunta a una hipotètica final entre Club Natació Sabadell i Club Natació Mataró, els dos primers classificats a la Lliga. El conjunt de Nani Guiu, favorit a revalidar el títol i més jugant a casa, s'enfrontarà al Mediterrani en quarts de final. Les del Maresme, per l'altre cantó del quadre, es veurà les cares amb el Saragossa. Les altres dues eliminatòries de quarts de final són Sant Andreu, Dos Hermanes de Sevilla i Madrid-Moscardó-Rubí.
El president de la Federació Espanyola de Natació, Fernando Carpena, ha assenyalat que la Copa ha de servir d'estímul de cara al gran objectiu de les dues seleccions estatals, la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Somos un deporte eminentemente olímpico. Por tanto, el objetivo olímpico es la clave, ya no digo del desarrollo, del mantenimiento del nivel que en esto estamos teniendo. Por tanto, los esfuerzos que yo pido, he solicitado y que estoy consiguiendo de todo el mundo, de la colaboración, evidentemente con el respeto al trabajo maravilloso que se hacen los clubes, con los objetivos que se tienen en los clubes, pero nosotros tenemos que llegar a Río y conseguirlo mejor. Eso va a ser una catapulta para el próximo ciclo olímpico y saldremos todos beneficiados. Doncs precisament l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha perdut contra el Club Natació Sabadell per un contundent 19-6. Les sabadellenques han estat molt superiors a les de Xavi Pérez, que continuen penúltimes a la classificació i s'estan jugant la permanència. Els pronòstics s'han complert i el Club Natació Terrassa no ha tingut res a fer aquest dimecres davant el líder de la divisió d'honor femenina de waterpolo, el Club Natació Sabadell, amb qui ha perdut per 19-6. El partit corresponia a l'onzena jornada aplaçada per la participació de les de Nani Guiu a l'Eurolliga. Un parcial de 6-1 del Sabadell en el primer quart ja ha deixat encarrilat el triomf. El Natació ha tingut moltes dificultats per frenar l'atac local, tant des de la posició de l'arc com a la boia. Precisament, Maika García ha estat la màxima realitzadora del partit amb 6 gols, mentre que la boia garenca Paula Leighton n'ha marcat 4. Les de Xavi Pérez han millorat en el segon parcial, que ha acabat 4-2, arribant-se al descans amb un tempteig de 10-3. El Club Natació Terrassa no ha pogut fer res per retallar les diferències a la represa i, minut a minut, les sabadellenques han anat eixamplant les diferències gràcies a les seves ràpides transicions en atac. El cansament també ha passat factura. Aquest partit ha de servir a les agarenques per preparar els que vindran, ja que juguen la permanència. El que hem de millorar de cara avui per la setmana que ve són aquestes transicions, els contraatacs que ens ha fet el Sabadell. A la primera part, els 6 gols que encaixem pràcticament són de contraatac, no els hem tapat gens bé. Hem de millorar aquesta faceta perquè sabem que el més fàcil per l'equip rival és marcar-nos gols de contraatac i nosaltres el que volem portar a les situacions és que els atacs siguin més treballats i encaixar-los, a poder ser no encaixar-los, però encaixar-los en situacions d'inferioritat. Em dono per satisfet de la feina de les jugadores, jo crec que han anat de menys a més i això és bo, reforça la línia que anem treballant al club i aviam si mica en mica ens ho anem creient i anem sumant punts, que és el que ens interessa. El Terrassa, penúltima a la classificació, rep dissabte al Sant Andreu a les 4 de la tarda. Aquest dimecres s'ha posat el punt i final al Carnestoltes. Molts terrassencs han participat en la rua mortuòria que ha finalitzat amb l'enterrament del rei del Carnestoltes. En les teves darreres paraules, ha carregat contra polítics, institucions financeres i poders en general. El dimecres de cendra marca el final del Carnestoltes i a Terrassa aquest final se celebra amb una de les tradicions més vistoses de l'any. L'acte ha sortit de l'Ajuntament a les 8 del vespre per iniciar el seu recorregut fins al parc de Vallparadís. Després de passar uns dies a l'atri, el fèretre del rei del Carnestoltes l'han traslladat fins a la carrossa mortuòria per començar la desfilada a través dels carrers Gavatxons i Fontvella, seguint pel passeig Comte de Garà i l'Avinguda Jacquard. La rua mortuòria i l'enterrament del rei del Carnestoltes tanquen 7 dies de festes, de disfresses i disbauxa abans de la preparació per a la Quaresma. Com sempre, ha estat un acte multitudinari gràcies a la col·laboració dels grups de cultura popular de la ciutat i nombrosos ciutadans que s'han afegit a la comitiva. No hi ha faltat la pàjara, ni les ploraneres ni els esquelets, tampoc els diables, els torxers i els fantasmes de la mort. En el seu testament, llegit pel bisbot en l'enterrament, el rei del Carnestoltes ha deixat les seves últimes voluntats. Com sempre, ha carregat contra polítics, institucions financeres i poders en general. Empresaris, banquers i bisbes! Bisbes? Collons, aquest sóc jo. Que mal parit aquest difunt. Veient les urpes aflorar del poble per governar, doncs us hi haureu d'acostumar i a la foguera cremar. A on els fiquem, germans? A la foguera! I per acabar, un espectacle de foc per posar fi al rei i a la festa d'aquest any, seguit, això sí, d'una bona sardinada popular per a tots els participants.
L'escenari de la Sala Maria Plans viurà aquest diumenge l'espectacle Sin baile no hay paraíso, de Pere Faura, emmarcat en la programació del Centre d'Arts Escèniques. Sin baile no hay paraíso és un collage coreogràfic de quatre referents emblemàtics de la història de la dansa. La mort del cigne, de Maya Plisetskaya. Singing in the rain, el solo de Gene Kelly. You Should Be Dancing, de John Travolta, a Saturday Night Fever. I Fase, d'Anne Teresa, de Kirchmeier i Michels and the May, de la companyia Roses. El còctel de peces icòniques es complementa amb un monòleg personal on Faura explica els seus somnis, els seus problemes i la seva visió de la dansa com a professional. Pere Faura és un dels ballarins, performers i coreògrafs més brillants de la nova fornada d'artistes contemporanis catalans. Format a Amsterdam, elabora espectacles que fugen de la categoria d'alta cultura que sovint se li atorga a la dansa contemporània. Això serà a la Sala Maria Plans aquest diumenge i la Sala Montconill de la plaça Didó ha acollit aquest dimecres a la tarda la trobada amb l'artista Oriol Vilanova, on s'ha presentat el seu treball. Aquest acte forma part de les activitats vinculades a l'exposició Art en Trànsit, organitzada pel Programa d'Arts Visuals de la Diputació de Barcelona en col·laboració amb el Centre d'Art La Panera de l'Ajuntament de Lleida a partir del seu fons. L'exposició explora temes i conceptes com el subjecte, el gènere, l'espai públic, els moviments migratoris, la història i l'emergència de conflictes. Oriol Vilanova és un artista català que viu i treballa a Brussel·les. S'ha interessat pels mecanismes polítics de construcció de la història i de la mirada. I bona part de les seves obres funcionen com a gabinets de curiositats. Nascut a Manresa l'any 1980, Vilanova ha fet instal·lacions i representacions, també pòsters, llibres d'artista i llibres intervinguts. A l'acte de presentació del treball d'Oriol Vilanova a la Sala Montconill ha assistit el regidor de Cultura, Jordi Flores. És moment ja d'acomiadar aquest informatiu. Recordar-los que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Ens acomiadem amb imatges de la visita escolar que hem tingut avui dels alumnes, nois i noies, nens i nenes, de l'Escola Maria Auxiliadora. Visita a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal. Bona nit.